55%. 55% dels treballadors universitaris presenten esgotament emocional. Bona tarda a tothom, el meu nom és Marta Guimerà, soc psicòloga i avui us vinc a parlar de la seguretat i la salut en el treball. Si ara us digués, us preguntés, quants de vosaltres us vindria aquesta imatge a la ment si us dic les paraules seguretat i salut en el treball? No cal que l'aixequeu. Però molts de vosaltres haureu arribat a la conclusió de que realment és aquesta la imatge. Llavors, què passa? Que la seguretat i la salut en el treball s'ha vinculat des de la tradició fins a l'actualitat amb tot el que són els riscos físics. Per exemple, que un treballador que treballa en la construcció li posin una barana perquè no caigui de la bastida. Però què ha passat amb tots els riscos que són invisibles, aquells que no són tan tangibles? Amb aquests em refereixo als riscos psicosocials. L'any 2021, amb l'aparició de la pandèmia i la normativa ISO, van treure un estàndard que precisament parlava dels riscos psicosocials. Aquests riscos psicosocials es refereixen a l'organització, es refereixen a les condicions laborals. Per exemple, si esteu desenvolupant una feina amb alta càrrega de treball o si esteu desenvolupant una feina amb demandes emocionals molt altes. Amb tot això, aquests riscos psicosocials, hi ha estudis que determinen que si no es tracten bé, si no es gestionen bé, passen a patir estrès laboral. I si aquest estrès laboral no es gestiona de manera adequada, passem a un problema que més de la meitat dels treballadors universitaris estan vivint, que és l'esgotament emocional, també conegut com a burnout. Llavors, aquí la meva tesi es fa una pregunta clau, que és: podem fer alguna cosa per protegir el benestar emocional dels treballadors universitaris? Amb tot això, l'objectiu de la tesi és avaluar l'eficàcia d'una intervenció d'educació emocional en treballadors d'una universitat catalana. Per fer-ho, m'agradaria explicar les 3 fases que hem utilitzat per fer l'estudi, però primer de tot m'agradaria que us imagineu un dia vostre de la feina. Teniu molts correus per contestar, teniu un client o un estudiant que us està esperant allà a la porta i us salta una notificació que diu formació d'educació emocional a les 12. Potser molts de vosaltres en aquell moment penseu ara no puc, ara no tinc temps, no? Aquest ara no puc, ara no tinc temps, precisament és el que ens fa passar a vegades dies, mesos i fins i tot anys aguantant aquestes emocions reprimides i moltes vegades podem arribar a patir esgotament emocional. Llavors, davant de tot això, el fet de que qui està ensenyant? Des de la prevenció de riscos laborals, qui està ensenyant als treballadors a gestionar aquesta frustració, aquesta ansietat, aquest estrès que cadascú acumula al seu dia a dia? Per fer-ho, vam fer 3 fases. És un estudi prepost, per tant vam estudiar els nivells d'intel·ligència emocional, compromís laboral i estrès percebut. En segon lloc, vam fer una formació, una intervenció d'educació emocional en 3 grups. Uns van rebre una formació presencial, uns van rebre una formació online i els altres van rebre una formació híbrida, un mix. També teníem un grup control que no van rebre cap tipus de formació. Finalment, per veure els resultats, quin va ser l'impacte, vam tornar a passar els mateixos qüestionaris que al principi i vam veure que algunes dimensions d'intel·ligència emocional havien augmentat, així com també el compromís laboral. En canvi, l'estrès percebut s'havia vist disminuït per aquelles persones que havien acudit a la formació d'educació emocional. Amb tot això, nosaltres arribem a una conclusió, que és: el benestar emocional ha de deixar de ser una acció puntual a les empreses, ha de passar a ser una estratègia col·lectiva, una estratègia a nivell institucional. I que això sigui la primera porta d'entrada per convertir aquest benestar emocional a aconseguir el mateix valor que tenen els riscos físics dins la prevenció de riscos laborals. I ara m'agradaria acabar amb una pregunta, que és: podem seguir normalitzant que més de la meitat dels treballadors universitaris pateixin esgotament emocional? Moltes gràcies.